Jesús de Nazaret. Oh, sobre, que fou promès fa temps, nostre Déu i Messies, el Salvador que el profeta anuncià. Nascut pobre, estable de Betlem i pujat, com a fill d'un fuster, Jesús de la casa de David vindrà a ser l'escollit de Déu. Jesús es feia gran. Era intel·ligent i bo. Un dia va decidir explicar per tot arreu que Déu estima molt totes les persones. Se'n va anar al riu Jordà, on Joan batejava. Quan Joan li tirava l'aigua damunt el cap, Déu Pare va dir: "Aquest és el meu fill estimat, escolteu-lo." Jesús ens duia la salvació de Déu. Ha vingut per treure els pecats, ha vingut per salvar tothom, ha vingut per ensenyar tota la gràcia i la glòria. Uns amics van invitar Jesús i Maria al seu casament. Hi havia molts convidats i es va acabar el vi. Maria va demanar a Jesús que ajudés els nuvis que els havien invitat i Jesús va convertir l'aigua de 6 gerres en un vi molt bo. La festa va acabar molt bé. Era dissabte, dia de festa pels jueus. A la sinagoga, Jesús va llegir i comentar el llibre de la Sagrada Escriptura. L'Esperit del Senyor reposa sobre meu per portar la bona notícia als qui ho passen malament. Això vol dir que Déu comunica el seu esperit d'amor a través meu. Déu vol salvar tothom. Jesús per tot arreu anunciava el regne de Déu, un món tal com el vol Déu. No pas tal com el fem les persones, ple de pobresa i de guerres. Per explicar-ho, feia servir històries o paràboles. El regne de Déu és com el llevat dins la massa. Una miqueta fa pujar tota la pasta. Una colla d'amics van voler seguir Jesús i fer el que ell feia. Eren Pere i Andreu, el seu germà, Jaume i Joan, el seu germà, Felip i Bartomeu, Mateu i Tomàs, Jaume i Tadeu, Simó i Judas, el qui més tard va trair Jesús. 12 són els més propers deixebles, aviat ells el seguiran arreu, aprenent de sa bondat i saviesa, també creixeran compartint camí amb ell. Jesús tenia tota mena d'amics. Alguns eren molt bons i altres no gaire. Els amics que sempre feien el que estava manat deien: "Déu només ens estima els qui són bons." Però Jesús deia: "Déu estima tothom i els perdona quan actuen malament per ajudar-los a ser bons una altra vegada." Els amics de Jesús li van demanar que els expliqués com és Déu. Llavors Jesús els contà aquesta història. Un pare tenia dos fills. Va prometre que, quan es morís, els deixaria tots els diners i les cases. El fill gran va decidir quedar-se a casa per ajudar el seu pare. El fill petit volia viatjar i va demanar l'herència que li havia promès el seu pare. "Vull veure món i passar-m'ho bé", va dir. Se'n va anar de casa amb els diners a rodar món i a divertir-se. Muntava festes amb els seus companys. Aviat es va quedar sense diners i sense amics. Va haver de posar-se a treballar cuidant porcs. Tenia tanta gana que es menjava les garrofes dels porcs. Es recordà del seu pare i de casa seva. Va pensar: "Me'n torno cap a casa meva." Va tornar a casa a peu.
Quan va arribar-hi, va veure fora el seu pare, que esperava que un dia tornaria. El seu pare va córrer a abraçar el seu fill. Mai no havia deixat d'estimar-lo. «Pare, em perdones?», li va dir el noi. «Sí», li diu el seu pare. I llavors el pare va manar als seus criats. «Porteu-li un vestit nou i un anell. Farem una festa. El meu fill m'ha demanat perdó per tot el que ha fet i l'he perdonat». Van fer una festa molt bonica. Déu és com aquest pare. Estima tothom que torna a ell i li demana perdó per haver-se portat malament. Déu perdona sempre i ens ajuda a ser bons. Cada cop que ho fem així, Déu està molt content, com el pare d'aquesta història. Un dia, un jove va demanar a Jesús: «Com puc agradar a Déu?». «Com creus que ho has de fer?». «Estimant Déu i ajudant les persones». «Aquesta és la manera». «A qui he d'ajudar?». Jesús li va respondre amb aquesta història. Un jueu feia un viatge per una regió on hi havia lladres. El viatger tenia molta por. De sobte, uns lladregots l'ataquen i cau de la seva mula. El peguen i li roben tots els diners. Van deixar el pobre home ben baldat. Llavors veu que ve algú i pensa: «Aquest m'ajudarà». Però l'home té molta pressa i passa de llarg. El sol pica molt fort. El ferit es troba cada cop pitjor. Veu un altre home que s'acosta. Pensa: «A veure si aquest m'ajuda. És un viatger molt important, però té massa pressa». Veu el ferit, però no s'atura a ajudar-lo. Passen les hores i es fa fosc. El ferit ja és a punt de morir. Arriba un samarità. Els jueus no els agradaven als samaritans. El samarità s'atura a ajudar el ferit. Li neteja les ferides i les hi envena. Posa el ferit sobre la pròpia mula i busca una fonda on passar la nit. El samarità posa el viatger en un llit i demana a l'amo de la fonda que cuidi el ferit. «Et pagaré tots els diners que calgui». L'endemà, el samarità va seguir el seu viatge. Ara bé, quina d'aquelles persones va ajudar de debò el ferit? El samarità. Apa, vés i fes tu el mateix. Ajuda tothom qui ho necessiti. Això és el que Déu vol. Assegut a la muntanya, Jesús ensenyava la gent. Feliços els pobres i els qui ploren, perquè Déu els consolarà. Feliços els qui treballen per la pau, perquè Déu els farà fills seus. Abans que demaneu res a Déu, ell ja sap què us fa falta. Per això, pregueu així: «Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. I perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal». Jesús no en tenia prou amb anunciar a tothom el regne de Déu. Curava els malalts i ajudava els necessitats. La gent deia que Jesús feia miracles. Això els feia estar molt contents i esperançats. Vet aquí un dels miracles que Jesús va fer. Un dia es presentà a Jesús un capità romà i li va dir: «Tinc un criat que no pot caminar i pateix molt.
Jesús li diu: Vindré a casa teva i el curaré. No cal, senyor. No sou prou digne que entris a casa meva. Digues només una paraula i el meu criat es curarà. Ves, que et sigui fet tal com has cregut. I en aquell moment, el criat es va posar bo. Ha vingut per alleujar, ha vingut per confortar, ha vingut per explicar tota la gràcia i la glòria de Déu. S'acostava la Pasqua, que era la festa més important dels jueus. Jesús va pujar a Jerusalem amb els seus deixebles. Hi havia molta gent de tot arreu. Molts van sortir a rebre Jesús, que venia muntat en un roquet. Els amics de Jesús cridaven molt contents: Hosanna! Beneït el qui ve en nom del Senyor! Quan el Senyor entrà dins de Jerusalem, tothom xisclà i com cantava la gent. Un és el Hosanna, cridava Hosanna, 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 nostre Déu. Els enemics de Jesús volien aturar aquella manifestació, però no van poder. Els nens i nenes eren els qui cridaven més fort a favor de Jesús. Els enemics de Jesús volien matar-lo. Deien que Jesús enganyava la gent i que anava amb persones dolentes. Però Jesús estimava tothom. Donaria la vida per cadascun. Quan Jesús va veure que la seva vida corria perill, un cap vespre es va reunir amb els seus amics per fer el sopar de la festa de Pasqua. Els va rentar els peus i els va dir que fessin el mateix els uns als altres. Els deixebles no entenien el que Jesús feia i deia. Estaven tristos. Jesús els animava i els feia aquesta recomanació: Estimeu-vos els uns als altres com jo us he estimat. En això coneixeran que sou els meus deixebles, si us estimeu els uns als altres. Mentre sopaven, Jesús va agafar el pa, el va partir i el va donar als seus amics, dient: Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos, entregat per vosaltres. Després va agafar la copa plena de vi i els la va passar, dient: Preneu i beveu-ne tots. Aquesta és la meva sang, que serà vessada per vosaltres. Després de sopar, Jesús se'n va anar amb els seus deixebles a l'hort de Getsemaní. Allà, Jesús es va posar a pregar. Els deixebles s'adormiren. Jesús estava molt trist perquè els seus enemics el volien matar. Un dels seus amics, Judas, el trairà. Però Jesús pregava com sempre havia fet. Demanava a Déu: Pare, que es faci allò que tu vols. Fossa llum, negra nit, més tristesa mai no he vist, cap un pany per pregar, però els traïdors ja hi van. Uns soldats van arribar amb espases i garrots. Judas, el traïdor, va fer un petó a Jesús perquè els soldats sabessin qui havien d'agafar. Van detenir Jesús i el van lligar. Els deixebles van fugir de por. Aquell mateix vespre, les autoritats jueves van jutjar Jesús. Volien matar-lo perquè ell deia que era fill de Déu. Creien que deia una gran mentida. Van dir a Jesús que el castigarien a morir a la creu. Pere va seguir Jesús d'amagat. Mentre jutjaven Jesús, Pere s'escalfava a la vora del foc al pati. Els que eren allí li van preguntar tres cops si coneixia Jesús. Però ell, espantadíssim, els va dir que no el coneixia de res. Jesús, diuen que ets el Senyor.
Després, a Pere, li va saber greu i no parava de plorar per haver dit que no coneixia Jesús, el seu amic. L'endemà al matí, les autoritats jueves van dur Jesús davant Pilat, el governador romà. Volien que el condemnés a mort. No volien que Jesús digués a la gent que ell era el fill de Déu. Això era molt greu. Per a Pilat, Jesús era innocent. Però perquè les autoritats jueves estiguessin contentes, va fer assotar Jesús. Els soldats es van burlar d'ell vestint-lo amb un drap vermell i posant-li al cap una corona d'espines i una canya a la mà, com si fos el ceptre d'un rei. Pilat va mostrar Jesús a la gentada que cridava: «Crucifica'l!». Pilat el va condemnar a mort i manar que el crucifiquessin. Van fer portar una creu a Jesús fins al Calvari. La mare i els amics de Jesús ploraven. Els seus enemics feien que la gent cridés contra Jesús. Quan van arribar al Calvari, els soldats van clavar Jesús a la creu enmig de dos lladres. Els enemics de Jesús se'n reien d'ell i li deien que baixés de la creu, si de debò era el fill de Déu. Jesús va exclamar: «Pare, perdona'ls, perquè no saben el que fan». Al peu de la creu, fent companyia a Jesús, hi havia només Maria, la seva mare, unes amigues de Jesús, i Joan, el deixeble més jove. Després de 3 hores d'estar clavat a la creu, Jesús va cridar: «Pare, a les teves mans encomano la meva vida». Llavors, va morir. Josep d'Arimatea era un amic de Jesús. Va baixar de la creu el cos de Jesús i el va embolcallar amb un llençol. Maria, la mare de Jesús, era allà amb el cor destrossat. Van posar el cos de Jesús en un sepulcre acabat de fer. Van fer rodolar fins a la porta del sepulcre una pedra molt grossa per tapar-ne l'entrada. Maria Magdalena i dues amigues van comprar perfums per posar-los al cos de Jesús. Era ja diumenge. Molt de matí van sortir cap al sepulcre. Allà van veure un àngel que els va dir: «No tingueu por. Si busqueu Jesús, el crucificat, no és aquí. Ha ressuscitat. Aneu a dir als seus deixebles: Jesús ha ressuscitat d'entre els morts». Els deixebles van sentir en els seus cors com un foc que escalfa i fa llum. Jesús els havia donat el seu esperit. Llavors van veure ben clar que Jesús, el seu amic, era el fill de Déu. Amb la seva mort i resurrecció, Jesús ens ha salvat a tots. Es van sentir valents i van començar a dir a tothom qui era Jesús, què havia fet i com ens havia salvat amb la seva mort i resurrecció. Els amics de Jesús van formar l'Església. Des de llavors, l'Evangeli de Jesús, la bona notícia, és anunciada arreu del món. Perquè ens ha alliberat. També tindrem Maria, sa història, sa festa, ara que el cel va per tu i per mi. El seu llegat diu que Déu ens estima. Ses paraules són raons per cantar. Seva és la història de sa santa glòria. Doncs cridem: Hosana, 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 el Crist, el Crist, nostre rei. Hosana, el Crist, nostre amic.